Bones, el meu nom és Gabriel Martínez, tinc 27 anys, actualment soc programador informàtic de desenvolupament web i visc al Poble Sec des de fa 14 anys. Jo soc cubà i tota la meva família també és cubana i doncs vivíem a Cuba. I per l'any 2008 més o menys, pràcticament tota la meva família va migrar des de Cuba cap a Miami, excepte la meva germana que va vindre aquí, no al Poble Sec exactament, sinó al Paral·lel 98, que això ja pertany a Sant Antoni. Amb la qual cosa, la meva germana va vindre aquí el 2008 i, clar, la meva mare i el meu pare, la seva intenció era sortir de Cuba. En un principi es volia sortir cap a Miami, però vam decidir aquí a Barcelona perquè teníem més facilitats per coneguts, que tenien la nacionalitat espanyola i tal. Per què vam sortir de Cuba? Perquè les condicions a Cuba no són les millors, és un país amb moltes restriccions, amb molts retalls de llibertat de tot tipus. En el meu punt de vista és una dictadura, això és debatible, no? Perquè sempre he tingut aquesta conversa amb molta gent, però sí, les condicions no són les millors econòmicament. I vam decidir vindre aquí per aquest motiu i perquè vivia la meva germana per aquell entonces. I va sortir bé, perquè m'encanta on visc. Ella vivia al Paral·lel 98 i nosaltres quan vam arribar 3 anys després, 2009, 2010, 2011, al setembre del 2011, vam arribar i vam jugar un pis al carrer Blai, aquí mateix. Que per al 2011, en comparació amb ara, no té res a veure, però sí, vam sortir per aquestes raons. Mira, si te soc sincer, no va ser fàcil perquè per aquell entonces, érem el 2011 i els preus dels lloguers eren cars. Estava sortint Espanya d'una crisi i tal, i clar, quan vam arribar aquí, ma mare i ma pare no tenien feina. El meu pare va aconseguir una feina al cap dels 3 mesos d'estar vivint aquí, però una feina que cobrava 1.100 euros. I amb 1.100 euros ja me'n recordo que s'havia de pagar un lloguer de 780 més tota la resta, amb 1.100 euros. I va ser un any, 2011 a 2012 va ser una cosa així. Però, clar, és que era l'únic lloc que trobàvem així, en condicions més o menys. També no volíem estar molt lluny de la meva germana perquè havíem d'adaptar-nos a algun lloc i necessitàvem una persona de confiança, saps, a prop perquè digués no, el Gabriel ha d'anar al col·le en aquest lloc, el servei de salut és aquí, jo què sé, tot tipus de cosa, no? I així va ser, vam jugar a aquest pis i de fet és el pis en el que jo almenys estic vivint encara. Jo ho vaig tenir fàcil, perquè quan estàs a l'escola és molt fàcil d'integrar-te. És molt fàcil d'integrar-te. A mi em va ser fàcil integrar-me. Perquè, no sé, mira, vaig caure bé al col·le, amb els meus amics, tal, i pràcticament tots els meus amics d'aquell entonces eren també del barri. Doncs, amb la qual cosa, jo sí que estic molt integrat al Poble Sec i amb totes les històries que se generen per aquí. Els meus pares, que quan van arribar tenien 45, 48, no tant. Ara mateix ha tornat ma mare de Miami perquè fa 2 anys i mig van decidir mudar-se cap a Miami com per retrobar-se amb la família i viure amb la família un altre cop. Però van decidir que no i ma mare ha decidit fa un mes de tornar aquí al pis on estem i mon pare ho farà d'aquí a uns mesos. Sí, que al final tornarem aquí. Jo vaig fer quart d'ESO, primer i segon de batxillerat, al 25 a l'Olimpiada, que és un col·legi que per mi funciona molt bé perquè, no sé, funciona bé i a mi em va agradar molt. Després del batxillerat vaig fer un grau superior en química ambiental i on estava fent les pràctiques ja em vaig quedar i ja després vaig trobar una altra feina de químic i després vaig fer un canvi de carrera completament i vaig deixar la meva feina i vaig estudiar programació i ara estic treballant de programador. Ma mare a Cuba treballava a cafeteries o posava ungles o coses d'aquesta i mon pare el que feia era camionero tot el dia. Sortia a les 5 de la matinada i tornava a despertar. I aquí mon pare va trobar una feina
no ho sé molt bé, però era una cosa com d'arreglar els... Saps aquells cartells que diuen reduce la velocidad, sabes, ser prudente, o va a llover, o coses d'estes, pues ell arreglava aparells d'aquests. I més coses, però més o menys això. Que és una feina que, bueno, que mira, dentro del que n'hi havia estava bé. I va treballar d'això durant tota l'estona que va estar aquí fins que va decidir marxar-se a Miami. I ma mare aquí el que va fer, que va ser molt valent de la seva part, en la meva opinió, és que ella el que va fer és que va fer com un grau mitjà de, ara no me'n recordo, d'atenció sociosanitària o alguna així, per dedicar-se a cuidar persones majors. I superbé perquè va estar treballant en 2 empreses d'això i bueno, mal pagat, però molt bé perquè ràpidament estaven al mercat laboral. Positiu i negatiu de l'arribada? Ara, començo per lo positiu, perquè són moltes coses. Clar, jo, o sigui, quan jo vivia a Cuba, doncs, jo estava acostumat a un tipus de sistema i quan vaig arribar aquí, clar, tot era molt diferent per mi. No? I amb 14 anys també és veritat que estàs com... O sigui, estàs encara comprenent el món. I no només estàs comprenent el món a nivell d'aprenentatge, sinó també políticament, perquè o sigui, jo tenia com unes idees preconcebudes a Cuba, que després aquí vaig veure una mica que el panorama polític de Barcelona, català o espanyol eren molt diferents al que jo havia acostumat i havia de poder elegir les meves pròpies idees i era una mica complicat. El positiu és que jo crec que l'arribada aquí, amb 14 anys, em va donar una perspectiva molt forta i molt gran per saber quin tipus de persona vull ser i quin tipus d'idees defenso, més o menys. També les coses materials, evidentment, l'internet, sempre ho dic, o sigui, jo quan vaig arribar aquí me'n recordo que l'internet és la primera gran cosa que em va sorprendre perquè a Cuba no es tenia internet. I coses negatives? Bueno, la integració és difícil sempre, és dura. És dura perquè has d'aprendre una nova llengua, l'aprenentatge és dur per definició, o sigui, has de posar molts esforços per fer-te part d'un lloc, no? És veritat que hi ha una part de la població que t'ajuda, però la majoria de la gent doncs, va el que va i té la seva vida i les seves coses. Has de ser tu una mica també, no? El que ha d'aconseguir que tu siguis part d'això també, no? Jo, per la meva part, no tant. O sigui, tota la meva relació amb amics està aquí. Però clar, tota la meva relació familiar està a Miami, pràcticament. Excepte per el que t'ho acabo de dir, que la meva mare va vindre fa un mes, no? Però tota la meva família viu a Miami i jo mai he anat a Miami en aquests 13 anys, perdó. Mai he anat a Miami, però la meva família sempre està venint a Barcelona perquè li encanta venir a Barcelona i dius, esto es lo más. Però clar, tota la meva connexió familiar que jo tinc amb les meves cosines, amb les meves tietes, amb tothom és cap allà i totes les meves amistats són d'aquí. Les amistats que jo vaig tenir a Cuba, clar, les vaig perdre, perquè parlo d'internet. O sigui, quan vaig vindre aquí, a Cuba no n'hi havia internet, i jo me'n recordo, clar, o sigui, jo vaig vindre el 2011, i jo me'n recordo que a Cuba van posar internet d'una manera una mica rara, que és que tu et compraves una targeta i tenies un codi que el raspaves, no? O sigui, raspaves i tenies un codi, i amb aquest codi et connectes, no? a la VPN de Texas, m'imagino, i et connectaves a internet per una quantitat d'hores, jo què sé, 1 hora, 2 hores, i en un punt específic, no? Que normalment estan distribuïts als parcs, a jocs així. I jo me'n recordo que en el 2015, crec, o 2016, amb el Facebook, jo vaig arribar a començar a trobar un munt de gent que jo estudiava amb ella i me'n recordo que jo vaig estar com un mes d'il·lusió màxima, Dios, com puede ser esto? ¿Sabes? Tota aquesta penya que pràcticament m'havia oblidat d'un munt de cares i tal, estaven allà un altre cop. I actualment és així, actualment les meves amistats i la meva relació estan totes aquí a Barcelona i bastant concentrades al Poble Sec, també. Sí que ho he pensat, però sempre la resposta és no. O sigui, sempre he pensat, torno a Cuba per viure i que sigui una estona, com 1 any o 2 anys, i sempre no. I em passa una cosa curiosa i, mira, conversant amb ma mare, per exemple, i amb ma germana, perquè ma germana sí que porta molt més temps vivint a Miami. Ma germana vivia aquí a Barcelona des del 2008, se'n va anar el 2012 cap a Miami
i va estar vivint a Miami fins a aquest any que vol tornar a viure aquí. I ma germana, cada cop que torna aquí a Barcelona, diu és que cada cop que torno, sento que aquesta és ma casa, saps? I no sé, només arribar a Plaça Espanya amb l'aerobús, diu, és que aquesta és la meva casa, saps? I el mateix quan entra a l'apartament, i jo també ho penso. Que ma casa, al moment, el que sento que és com meu, és aquí. Amb la qual cosa, si tornaria a viure al país d'origen, jo crec que no. Jo crec que tampoc ho puc dir, però jo diria que no perquè em sento més que ja tinc la vida aquí. Però així com nota, sí que vull dir que jo sí que vaig trobar que la meva integració va ser molt fàcil, a diferència d'altres persones migrants, perquè soc cubà. I ser cubà en comparació amb altres tipus d'immigrants és molt diferent. N'hi ha immigracions de països com, jo què sé, Pakistan o segons què països latinoamericanos que no són tan acollits com jo he sigut, per exemple. I ho sé perquè estàvem a classe, per exemple, i algú deia, no, jo soy de Perú, i jo deia, jo soy cubà, i la resposta, Cuba, què dius? N'hi ha una admiració mútua entre Catalunya i Cuba que sempre l'he notat i sempre m'ha servit a favor per estar millor integrat. I això no ho he vist cap a les altres persones, i sempre ho he pensat. Sempre he pensat que he estat allà una mica de privilegi. És el mateix un immigrant de Cuba que un francès, un francès immigrant tampoc, però que un immigrant de Cuba que un immigrant de Pakistán. No, se concibe de forma muy diferente. ¿Sabes? La gente se acerca, la gent s'apropa molt més a segons quin tipus de persones que altres. Que jo ho vaig tenir fàcil. Però ja t'ho dic, perquè entre els llatinoamericans, com tenim més proximitat de tipus d'immigració, és pràcticament la mateixa, però al final partim del mateix lloc, jo sí que considero que també ho vaig tenir més fàcil en aquest aspecte. A nivell legal també, perquè a nivell legal, jo puc demanar la residència la nacionalitat espanyola, perdó, només vivint 2 anys aquí. I això no es compleix per tots els països, normalment són 10 anys. Que inclús per aquesta part jo vaig estar ben posat.